És evident que les notícies que s'estan coneguent aquests darrers dies, aquestes darreres hores, en quant a la temporada turística, són preocupants. Duen molta d'incertesa i no sabem ben bé com pot arrencar ni tan sols acabar aquesta temporada turística. Com dic, tenim moltes d'incerteses davant una temporada turística que no pareix que hagi de ser massa bona. El sector comença a estar ja molt nerviós davant aquestes notícies i creiem que si ho juntam amb el ritme tan lent de vacunació que tenim aquí a la nostra comunitat autònoma, això fa que hi hagi moltes més dubtes que certeses en quant a la temporada turística. I el que sí està clar és que Balears no se pot permetre tornar a passar una altra temporada turística com la de l'any passat, perquè si no això podria suposar o suposaria amb tota seguretat que haurien encara moltes més empreses i moltes famílies i treballadors d'aquesta comunitat autònoma segurament passarien d'estar en verd a ERES, cosa que s'ha de fer tot el possible perquè no passi. Per això demà el que volem saber i li demanem a la senyora Armengol és quines previsions maneja el govern en relació a aquesta temporada turística, quines gestions ha fet, quin pla té, si en té qualcun, de cara a investir en aquesta temporada turística, o si segueix esperant o continua esperant que passin les coses i anar a remolc dels aconteixements.